bola. Que tal? La valoració doncs, és molt i molt positiva. Veníem de dos anys de quedar subcampions del món. És una victòria molt treballada, una victòria que la nostra afició es mereixia i n'estem molt i molt contents. Les coses, diuen que com costen, són les que més valores. No? Aquest campionat ens ha costat molt, ha costat molt de prendre la decisió d'anar-hi. Un cop l'hem pres i hem aconseguit els recursos, a més poder guanyar, doncs estem molt i molt satisfets. Com us trobeu de cares també cap al proper any? Bueno, pel proper any, ara ja aquest ball ja l'aparcarem fins a haver passat el trofeu de Nacions, que és d'aquí 3 setmanes a Girona-Fontejau. Després d'aquest trofeu, aquest ball ja el deixarem i ja només ens dedicarem a entrenar el ball de l'any que ve. Esperem que sigui molt i molt competitiu i ens dugui una nova victòria d'aquest club. No? Com van viure el moment de fet d'haver sortit primers i que bueno, teniu tots els altres grups per davant i encara que teniu una puntuació molt alta, això no garanteix res quan surts primer? No, el fet de sortir per mi sempre perjudica una mica, no? Però jo pensava o penso que aquest ball és molt bo, que si fèiem el nostre ball, si no hi havia errades, teníem moltes possibilitats d'assolir el primer lloc, no? Vàrem fer el ball, ho vàrem fer perfecte i llavors vam respirar molt i molt més tranquils, no? No vam patir, o menys jo no vaig patir en cap moment després de fer el ball que ens poguessin guanyar. Creieu que es mereixeu el 10? Jo crec que el 10 ho haguéssim tingut si no haguéssim sortit a la primera posició. Ja ens va passar en el campionat europeu, que vam sortir últims i llavors ens van donar el 10. Si haguéssim sortit últims aquesta vegada, jo crec que hi hagués hagut bastants 10s. Nosaltres des d'aquí hem vist que alguns balls assemblaven molt als altres d'altres competicions del Club de Patinatge Artístic Olot. Què penseu vosaltres? Bueno, el Club Patinatge Artístic Olot és un referent en el món de patinatge. Bueno, quan no surtin idees, el més fàcil és doncs, tirar de YouTube, mirar un ball de l'Olot i fer-li una còpia. Bueno, li vaig dir a l'entrenador, ell ja ho va poder veure, s'ho va agafar rient, no pots fer altra cosa. Com va anar tota l'estada allà? Bueno, doncs l'estada allà ha sigut molt bona, ha sigut un viatge que el recordarem tots com una gran cosa, ja que hem tingut com a resultat el campionat, i bueno, l'estada ha sigut, hem visitat llocs molt bacos, típics llocs de la cultura oriental, i bueno, doncs ha estat molt bé tot en general. Com ho heu celebrat després, immediatament després l'haver-hi quedat campions? Doncs la veritat és que amb una gran felicitat tothom, o sigui, tornar a tenir el títol mundial ha sigut ja el que ens podia fer més feliços a tots nosaltres, a tot l'equip, i bueno, doncs a celebrar-ho després del campionat a l'hotel, amb l'ambient sempre en grup, sempre la nostra filosofia és que sempre és el grup és el que portem a dintre i sempre junts fem pinya i podem arribar al que vulguem, no hi ha res impossible, com ja diu el nostre ball. Doncs Ricard, supercontents no, per el resultat, encara que heu sortit primers, els ha perjudicat una mica que no els posessin la màxima nota, com us ho trobeu? Doncs la veritat és que supercontents, indiferentment de sortir primers o no, lògicament que la puntuació pot variar una miqueta el fet de sortir primers o sortir els darrers, això ja ho sabem perquè en el Campionat d'Europa vam trobar-nos amb una puntuació que gairebé era insuperable. En aquest cas, bueno, no n'hi ha hagut 10s, però aquests 9 en 9s per nosaltres són com 10s i lògicament ens dona la primera plaça i com a campions del món, vull dir que, per tant, contentíssims. Com coreògraf també t'has de sentir orgullós, no?, de que haguessin agafat algunes de les teves idees per portar-les a un campionat del món. Sí, bueno, ho trobem una mica anecdòtic, és lògic que avui en dia cada vegada costa una mica més ser innovador, no?, trobar coses originals i lògicament la gent busca una miqueta, doncs, plagiar una miqueta doncs, aquestes cosetes, petits retocs coreogràfics i bueno, sí que veiem moltes coses que són, bueno, que ens recorden treballs nostres, no? Aleshores dius, ostres, s'assembla molt al treball que vam fer fa 2 anys o fa 3 anys i bueno, creiem que també és una mica lògic que veiem, no? Sempre és més fàcil a vegades doncs, buscar coses que han funcionat i que han donat èxit i intentar doncs, copiar-les una miqueta. Tot perquè diu que plegues, com vas viure aquest quedar campiona i anar-te a continuar amb la teva vida, no? Home, doncs una experiència superbona, més si en el meu últim campionat poder marxar amb una medalla d'or a casa, doncs molt i molt contents, la veritat. Espera, TV3.
estaven nervioses abans de sortir? Esteu tranquil·les? Com ho veieu les competidores vosaltres abans de sortir a competir? Doncs bé, la veritat és que just abans de sortir a la pista estàvem a la pista de dalt, a la quarta planta, i just al moment de baixar va venir l'entrenador superràpid i ens va dir: heu de baixar que ja us estan cridant, i la veritat no hi va haver temps de passar nervis, que vam haver de baixar i sortir a la pista directament. Com van veure vosaltres els balls d'Itàlia i Argentina, que eren les principals competidores? Bueno, els argentins van veure que portàvem la mateixa música que nosaltres i vam trobar que era bastant semblant a un ball que havíem portat fa 2 anys enrere, la Superstició, i les italianes ja les havíem vist a l'Europeu. Les italianes també molt fortes com cada any, però sí, les van poder passar davant, per cert. Tot i sortir primeres, va anar bé, va anar molt bé. Aquest campionat, heu fet un viatge molt llarg i amb dos competidors molt forts, un d'ells Argentina i l'altre Itàlia. Com ho van viure en Taipei? Va ser una experiència molt emocionant. La primera vegada, i molt contenta. El viatge, bueno, s'ha fet llarg, però molt contenta del resultat. Estaves nerviosa abans de sortir? Sí, però bueno, va ser una sortida molt ràpida, però sí, els nervis sí que hi eren. Després, a la resta de la competició, ja que heu sortit primeres, com la vas veure els altres balls? Et senties tranquil·la o estaves una mica nerviosa per el resultat final? Bueno, sempre estàs pendent de com ho faran els altres, perquè mai se sap què pot passar. Pendents de què els hi donaven. Campiona! Si no ho fa la mare, bueno. Mare! Thank you.